Es comunica que per una avería en el suministrament d'aigua potable va tallar-se l'aigua durant unes 3 hores aproximadament en Avinguda de la Safor, La Pau, 9 d'octubre, Sant Isidre, Potries, García Lorca, Llibertat i Serra de Mariola. Es comunica que per una avería en el suministrament d'aigua potable va tallar-se l'aigua durant unes 3 hores aproximadament en Avinguda de la Safor, La Pau, 9 d'octubre, Sant Isidre, Potries, García Lorca, Llibertat i Serra de Mariola.